Bon dia a tothom, bon dia a tots i totes, com esteu? Molt bé, veig que tenim ja molta gent aquí. Bon dia, Marina, Albert, Anna, Berta, Eva, Isabel, Ismael, Josep, Marina, Marta, Núria, Sandra, Susana, Susi, què tal, Susi? Gràcies a tots per venir a aquest webinar. Bon Sant Jordi. Conforme aneu dient bon dia i us aneu presentant, sisplau, m'encantaria si em podeu dir si sou d'un hotel, el nom de l'hotel, el nom del càmping, el nom del celler, el nom del restaurant, i així jo podré anar explicant alguna anècdota, alguna coseta específica dels sectors concrets. Doncs mentre esperem que acabi la gent, us deixo amb una petita peça musical, a veure si us agrada aquesta versió d'en Juli. At first I was afraid, I was petrified, thinking I could never live without you by my side. I spent so many nights thinking how you did me wrong. I grew strong, I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed my stupid lock, I should have made you leave your key. If I'd have known for just 1 second you'd be back to bother me. Go on now, Lord, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break me with goodbye? You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh no, not I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I stay alive. I got all my life to live, I got all my love to give. I will survive, I will survive. Hey, hey. Fall apart, kept trying to find the missing pieces of my broken heart. And I spent so many nights feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my head up high and you see me, somebody new. I'm not that chained up little person still in love with you. And so you felt like dropping in, don't expect me to be free. Now I'm saving up my loving for someone who's loving me. Go now, go, walk out the door. Just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to break it with your fire? I think I'd run, boy. You think I'd lay down and die? Oh no, not I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live, I've got all my life to give, and I'll survive. Hey, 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 hey. Molt bé, gràcies a tots per presentar-vos. Donar les gràcies als companys de Costa Brava, de Costa Brava Centre, de Codi, a la Marina. Moltes gràcies per fer aquesta convocatòria. Com sabeu, també he vist per aquí el Quino i l'Ismael. Bon dia a tots dos també, forta abraçada des de la distància.
Com sabeu, ZipZap, o si no ho sabeu us ho explico, som una agència de màrqueting especialitzada en màrqueting digital i amb una especialitat que és el màrqueting turístic, d'acord? És per això que estic aquí amb vosaltres i és per això que ens conviden i col·laborem constantment i diguem que som els assessors, els gestors de tot el que té a veure amb màrqueting digital de Codi. Alguns de vosaltres ja heu vingut a alguna de les nostres xerrades presencials. Mira, la Isabel del Molí de la Torre. Què tal, Isabel? Com estàs? Així que ja ens coneixeu alguns de vosaltres. Aquest matí he vist una coseta molt interessant, així que si em deixeu un segon abans de començar us compartiré la pantalla per tal de que veieu una coseta que he vist de les Illes Fèroe. És un vídeo molt curtet. Què tal? Com heu vist això? Està xulo, veritat? M'ha fet gràcia aquest matí aquest ús de la... No em sentiu? Em sentiu ara? M'escolteu? Perfecte, no heu sentit el vídeo. Llàstima. És que havia de compartir-ho perquè el tenen posat incrustat a la seva pàgina. En tot cas, el que faré serà passar-vos l'enllaç perquè el pugueu després escoltar. Vale. Molt bé. Doncs vinga, va, anem al lío. Bon dia a tots i totes. A la part inferior, aquesta, ja sabeu que teniu aquest xat, on em podeu anar fent les preguntes que considereu, em podeu parar i dir-me, escolta, Borja, explica'ns una miqueta millor què vol dir això de les llistes de subscripció, què vol dir això de les automatitzacions, dona'ns més exemples sobre aquesta temàtica, sobre el meu sector, sobre un restaurant, sobre un càmping, sobre un hotel, i jo intentaré, en la mesura dels meus coneixements, fer-vos feliços i donar-vos aquesta informació. I ara us demanaré jo a vosaltres que em feu feliç a mi. Per què? Perquè nosaltres avui us farem una formació, esperem que de molt valor per tots vosaltres, i nosaltres què volem avui de vosaltres? El que volem és que cliqueu en aquest enllaç que us acabo de posar aquí al xat, que és el nostre canal de YouTube, per tal que us subscriguiu, us feu subscriptors del nostre canal. I per què? Doncs perquè també tindrà molt valor per vosaltres, perquè us trobareu uns vídeos d'un contingut molt interessant sobre el màrqueting turístic. Per exemple, ja hem fet unes càpsules on estem analitzant les tendències del turisme internacional. De moment hem publicat ja les tendències del turisme anglès i del turisme francès. La propera setmana farem el del turisme alemany. A més, també teniu una càpsula que vam publicar, si no m'equivoco, ahir, sobre com utilitzar l'app en cross-selling amb els vostres establiments turístics, que al final és una de les coses que avui veurem algunes pindoletes, però si aneu a
aquest enllaç a la llista de subscripció de màrqueting turístic o si no, als diferents vídeos del canal ho podreu veure i podreu també tenir coneixements sobre els temes aquests de la venda creuada i de com incrementar el consum del nostre visitant, del nostre turista, del nostre client. D'acord? Ricardo, moltes gràcies. Molt bé, què veurem avui? Doncs avui veurem moltes cosetes. Avui explicarem coses, a més, superconcretes, coses que podeu començar a aplicar avui mateix, des del primer moment en el vostre establiment i que pretenen ajudar-vos a aconseguir objectius concrets. Quines són aquestes coses que veurem? Doncs el que veurem serà la creació o com ajudar-vos a incrementar la vostra base de dades. Realitzarem o com realitzar enviaments per e-mail per generar vendes i com aconseguim aquest increment de facturació del nostre establiment turístic a partir de l'email marketing, que vindria a ser temes d'aquests relacionats amb l'upselling i el cross-selling. Bon dia, Sofí, també. Molt bé. Seguim, anem a començar. Què és l'email marketing? Això m'ho posaré una miqueta aquí dalt i això us ho faré més gran. Així es veu millor. Molt bé, l'email marketing és una de les accions que formen part d'un pla d'accions global en comunicació i màrqueting. Si bé és cert, podem fer només email marketing, no és aconsellable de formar part del que li diem el màrqueting mix, totes les accions de màrqueting i comunicació que qualsevol establiment ha de desenvolupar i que ha de tenir previstes en la seva estratègia i amb l'execució del pla d'accions. Té per objectiu utilitzar l'email, el correu electrònic, per establir una relació comercial amb els vostres clients actuals o amb els potencials clients a través de l'enviament de contingut de valor. És molt important el contingut de valor. Es tracta d'enviar informació, com dèiem, de valor, articles, ofertes, promocions, testimonials a aquesta base de dades que sigui de la nostra propietat o propietat d'una altra. Ara parlarem també d'aquest tema. Una base de dades d'una altra que ens la cedeix legalment per al nostre ús comercial, igual que nosaltres podem cedir la nostra base de dades a d'altres pel seu ús comercial i, per tant, fer accions mix, accions de co-branding entre dues institucions. Després ho veurem, això és molt interessant. Moltes empreses, molts de vosaltres, heu menyspreat la creació de la base de dades, heu menyspreat l'ús de l'email marketing amb els vostres plans d'accions. Però la veritat és que encara avui en dia es tracta d'una de les accions que converteixen més. Tenim un estudi de la Data Marketing Association, un estudi del 2008, això sí, que ens indica que per cada euro invertit en email marketing, el retorn de la inversió pot ascendir a 32 euros. Per mi això és un rècord, és multiplicar per 32 la inversió. Nosaltres sempre diem que el mínim que hem d'aconseguir en qualsevol inversió en màrqueting és multiplicar per 2,5 la inversió que tenim. Aleshores, aquí us faig una entradeta i és que si us quedeu al final de la formació d'avui, us ensenyaré i us faré un regal. Us regalaré una taula superclara en la que veureu el retorn de la inversió realitzat en email marketing, amb dades molt interessants, sobre la que podreu jugar vosaltres amb les vostres pròpies dades i treure conclusions de si us val o no la pena invertir en email marketing. Així que us aconsello que us quedeu fins al final de la presentació i així us regalaré aquesta taula, que a més la comentarem i la podem trastejar i vosaltres la podreu trastejar i posar les vostres dades per comprovar la realitat del retorn de la inversió en email marketing. Molt bé, anem a parlar de les fases de l'email marketing. Podem dir que les fases de l'email marketing són 3. La generació de la base de dades, creació, incrementació, per tant, generació de base de dades, la creació d'una oferta o de diferents ofertes, veurem per què parlem de diferents ofertes, i l'enviament de l'oferta que s'ha de complementar amb una anàlisi i una valorització dels resultats. La gràcia que té tot mecanisme de comunicació digital és que podem
entendre i podem analitzar allò que està passant, allò que està fent l'usuari. Si llegeix més un assumpte amb més de 9 paraules, amb menys de 9 paraules, amb un emoji, sense un emoji, amb 3 emojis, si el text de previsualització ha d'estar així o ha d'estar així, si el text ha de ser prou amb imatge, després veurem tots aquests detalls que es poden analitzar i que heu d'analitzar per tal de poder incrementar els resultats, és a dir, analitzar per valoritzar i incrementar després els resultats, la taxa de clic, la taxa de conversió, etc. Us vaig adelantant conceptes que encara no us he explicat, però val la pena que els aneu escoltant. Anem al primer punt, que és, torno a canviar-me de lloc, la generació de les bases de dades. El primer element a considerar per a la implementació d'una estratègia d'email marketing és la generació de la nostra pròpia base de dades i la segmentació, importantíssim, la segmentació de la base de dades a través de què? De la creació de llistes de subscripció. La base de dades la podem generar a través de diferents accions. I el primer que hem de pensar, o que us heu de fer la pregunta quan acabeu de fer aquest webinar, perquè espero que comenceu a aplicar avui mateix totes aquestes coses, és com faig la meva base de dades, com faig créixer la meva base de dades. El primer element, ja us l'he comentat abans, podeu comprar una base de dades i és que existeixen múltiples empreses que ofereixen bases de dades i algunes bastant qualificades. Nosaltres, amb la nostra experiència, ens hem trobat amb bases de dades satisfactòries i amb bases de dades que eren de riure, eren dolentíssimes. Per tant, heu d'anar a parar a llocs que funcionen i que tenen bones bases de dades. Nosaltres, últimament, estem comprant bases de dades a eInforma i el resultat que ens han donat ha estat satisfactori. Us puc explicar un exemple concret. Aquesta última base de dades que vam adquirir va ser per uns concessionaris de cotxes. No té a veure amb el sector turístic, però us explicaré per què la vam comprar i així també us explico com vam fer aquesta campanya que té diferents accions i que podreu aplicar en temes, sobretot, de captació de públic d'empresa. La necessitat d'aquest concessionari era fer arribar a les empreses dels polígons industrials de les seves zones d'influència informació relacionada amb la seva gamma de vehicles industrials i comercials. Així que, a través de la segmentació que ens permet aquest sistema d'eInforma, aquesta empresa que cedeix, que ven bases de dades, doncs van configurar la nostra base de dades a mida, la que a nosaltres ens va interessar. En aquest cas, vam establir una estratègia, com us deia, mix de màrqueting digital, on vam utilitzar, d'una banda, els correus electrònics, l'email marketing, però també una campanya a través de Google AdWords, en concret en display, i en concret en ubicació. Ara us explico què vol dir tot això. És a dir, d'una banda, vam fer enviaments directes per email als contactes d'aquesta base de dades i, per una altra, com que teníem també l'adreça de les empreses a les quals els volíem dirigir, és a dir, teníem per un cantó el nom del responsable, tenim el correu electrònic i tenim l'adreça on estava l'empresa ubicada, els vam llançar un anunci que només van veure els que estaven en aquella ubicació concreta i, a més, amb un horari concret, és a dir, amb l'horari d'oficina. És a dir, tu li pots dir al sistema que ensenyi els teus anuncis amb un horari concret i amb una ubicació, amb un codi postal, amb una adreça absolutament específica. Pot resultar complexa, però l'única cosa que utilitzem o que vam utilitzar va ser el sentit comú. D'una banda, els anaven arribant impactes publicitaris repetits a partir d'internet, per exemple, quan es connectaven a La Vanguardia, a la Nació Digital, al Marca, allà on sigués, i per l'altra, els impactàvem directament a través dels seus correus electrònics. Aquesta seria una possibilitat, la de la compra, i a més he afegit aquí per explicar-vos un cas concret que us pot servir com a exemple per executar campanyes per la captació del B2B, de les empreses. Una altra manera de crear bases de dades és anant a esdeveniments o generant tu els teus propis esdeveniments. Aleshores, no dubtem, o hem de crear, de fet, un sistema que ens permeti captar les dades dels assistents als esdeveniments offline que anem per tal de ficar-los a les bases de dades. Aleshores, si vas a un esdeveniment on, per exemple, us reuniu 10 restaurants de la vostra destinació turística i feu una degustació en carpes individualitzades, això típic que feu molts de vosaltres, en la qual els clients passen
per la vostra carpa establiment, doncs escolteu, per què no creem un sistema en el qual es puguin subscriure al nostre newsletter a partir d'una tablet que tenim allà mateix, no? Una simple tauleta en la qual apareguin un formulari de captació de dades seria absolutament suficient, no? També podem potenciar aquesta captació mitjançant un sorteig d'una nit a l'hotel o d'un sopar per dues persones. Això farà que la gent tingui més interès en regalar-nos els seus correus electrònics. I sobretot, això ho anireu escoltant al llarg de tota aquesta formació, intenteu automatitzar processos. Si el sorteig el faig amb una urna física i l'usuari ha d'escriure el seu correu electrònic a mà, doncs després trigarem una barbaritat a digitalitzar aquesta base de dades. I el nostre temps és or, val uns diners. Jo crec que val més la pena fer un petit formulari i gastar-nos 90 euros en una tauleta que podem amortitzar en 3 anys, que no haver d'estar després picant totes aquestes dades. A més, la lletra d'algunes persones, la meva inclosa, és absolutament d'escàndol. Si jo empleno un formulari en paper, us asseguro que el 90% de vosaltres no sabrà què diu. Aleshores, digitalització i automatització, sisplau, en totes les coses que fem amb email marketing, però amb tot el que té a veure amb el màrqueting i amb els diferents elements de gestió dels vostres establiments. A la vostra pàgina web també podeu fer captació, és el primer lloc per captar. S'han de posar caixes de subscripció a les newsletters en diferents llocs de la pàgina web. També podem utilitzar pop-ups a la nostra web. Es tracta d'aquestes finestres emergents que apareixen a l'usuari quan accedeix a determinada pàgina o quan fa determinada acció o quan passen determinats segons que ha entrat a la nostra pàgina. O podeu fer accions específiques en landing pages específiques, en pàgines d'aterratge específiques en les quals optimitzem tots els detalls per atreure el màxim d'interessats i que aquests ens deixin les seves dades. A la firma del correu electrònic, quants correus electrònics esteu enviant, també podeu fer un sistema de subscripció. Regalant contingut, és a dir, podem utilitzar un pop-up per dir, per exemple, que regalem una guia de la Costa Brava, una guia dels 5 millors pobles medievals, de les 7 millors platges, a canvi de què? A canvi de les seves dades. Són els e-books, els white papers, els tripwires, etc. Crea contingut de valor al teu web i afegeix en els continguts una caixa de subscripció. Aleshores, si tenim aquests continguts fets, aquests e-books, aquests white papers, doncs amplifiquem l'abast d'aquest contingut, d'aquests e-books a les xarxes socials, per exemple. Una cosa que va deixar de funcionar i que ara, suposo que també per aquests moments on estem a casa tots i que està funcionant molt, són els concursos i els sortejos. Per a la captació de bases de dades de possibles clients. Doncs molt millor si generes concursos i sortejos en els quals demanis correus electrònics. Soc molt sincer i els que em coneixeu m'ho heu escoltat a dir moltes vegades. Els likes no ens importen. El que ens importen són les dades dels possibles clients. Aleshores, utilitzem aplicacions típiques com Easy Promo per tal de fer concursos, per fer sortejos, que no siguin extremadament fàcils de participar, però que no siguin difícils. M'explico. Què seria un concurs difícil? Demanar un dibuix sobre el nostre càmping. Un dibuix dels nens sobre el nostre càmping és difícil. Per què? Perquè s'ha de fer. Què és extremadament fàcil? Simplement donar el correu electrònic. Si ho fem a qualsevol de les dos punts, els dos extrems, el difícil o el fàcil, amb un cantó, amb el difícil no tindrem contactes i amb el fàcil en tindrem excessius si seran de baixa qualitat. Per tant, termes intermitjos. Penseu quin és el vostre públic objectiu, segur que ho teniu analitzat. Si no teniu analitzat els públics objectius i no heu fet el vostre pla estratègic, teniu també un vídeo, un webinar fantàstic que vam fer sobre com fer la vostra planificació estratègica en un establiment turístic. Ho teniu al nostre canal de YouTube i també podeu veure aquest webinar. Per tant, un terme intermig. Per exemple, fent una pregunta o fent una fotografia. És més fàcil perquè tenim... Ara fer fotografies és més difícil. Però, per tant, ara mateix us recomano que si feu concursos, diguem, el que demaneu, a part del correu electrònic, sigui simplement una resposta per escrita. D'acord?
Altra cosa que podeu fer també és la col·laboració amb mitjans de comunicació o altres amplificadors. Doncs el que volem o el que podeu oferir és la generació d'articles de valor, de contingut de valor, a canvi d'un enllaç cap a la vostra pàgina. I heu de ser molt conscients que els mitjans de comunicació van molts curts de personal, que gairebé tots estan molt carregats ara mateix i, per tant, rebran amb els braços oberts que els genereu contingut de valor i gratuït. Nosaltres, per exemple, ara hem començat una acció d'aquest tipus amb el diari empresarial Via Empresa, viaempresa.cat, i cada 10-15 dies estem publicant un article. Per què? Perquè ens està amplificant, perquè estem aconseguint notorietat i després de la notorietat aconseguint després subscripcions, ja sigui al nostre canal de YouTube, ja sigui al nostre butlletí de notícies, ja sigui una possible al nostre formulari de contacte i possiblement després un client. Fem conferències o webinars gratuïts, no? Com aquests. En aquest webinar s'han subscrit, si no m'equivoco, unes 33 persones, em sembla que s'havien subscrit. Nosaltres hem amplificat la nostra base de dades amb 33 nous contactes, amb els quals jo, quan acabi aquesta presentació, us enviaré un correu electrònic donant-vos les gràcies. Per tant, ja tinc els vostres contactes per poder-vos enviar informació de valor. Aleshores, feu també accions de relacions amb altres empreses per a generar promocions a través de les seves bases de dades, a través de les seves xarxes, també per aconseguir més bases de dades i a la inversa. Ara, per exemple, estem fent una acció curiosíssima, però està funcionant superbé, entre un restaurant i una sabateria de nens petits. Doncs imagineu-vos com vam entrar en aquesta relació. Doncs aquesta relació per amistats entre les propietàries, en aquest cas. Però a partir d'aquí li donem voltes, hem de ser creatius, en aquests moments hem de ser extraordinàriament creatius i executius, i hem posat en marxa un tipus d'acció d'aquestes. Una altra acció de col·laboració on ens hem beneficiat del creuament de bases de dades ha sigut una acció que vam fer just abans de l'arribada d'aquest virus. Anava a dir algun exabrupte, me'ls guardaré. Per exemple, que la vam fer a Igualada, a més a Igualada, entre un concessionari de cotxes, entre un centre d'estudis d'art i disseny, uns cicles de disseny, i Anoia Turisme. Amb la relació entre els tres vam aconseguir fer accions en les quals les tres institucions, les tres empreses, les empreses i les institucions es van beneficiar d'aquesta col·laboració. I, evidentment, creant campanyes publicitàries, també, amb l'objectiu de crear la millor llista de subscriptors. La publicitat digital ens permet treballar, com sabeu, d'una manera quirúrgica als interessos dels nostres possibles clients. A més, és molt interessant això, moltes plataformes d'enviament massiu de newsletters ofereixen integracions amb una eina concreta de Facebook, que és la Facebook Leads Ads. És una eina publicitària que, com diu, el que fa Facebook és la generació de leads, de contactes a partir de la publicitat. La qual cosa ens permetrà, com he dit abans, i és una cosa que ens interessa, fer l'automatització dels processos, ja que una vegada captat a través d'aquesta publicitat de Facebook Lead Ads, les dades de l'usuari captat s'incorporen de manera automàtica a una determinada llista de subscripció que tenim al nostre sistema i, per tant, podrem automatitzar aquests enviaments. Mireu, hi ha una pàgina de Facebook, on entreu, fiqueu connexions de CRM amb Facebook Leads Ads i trobareu que tant MailChimp com Salesforce, com ActiveCampaign, com Benchmarking, totes aquestes tenen ja la integració feta amb aquest sistema. A Facebook els permet fer la integració i, per tant, fem la campanya publicitària, llancem la campanya publicitària, captem dades a través de Facebook i a partir d'aquí ja passen al nostre sistema d'enviament amb una llista de subscripció concreta, la qual ens facilitarà moltíssim la vida. Per on heu de començar amb aquestes campanyes de subscriptors a Facebook amb els vostres propis seguidors? El que menys de vosaltres segur que té 700 seguidors a la pàgina de Facebook. El cost per adquisició d'aquests contactes, que fins ara són contactes, són fans a la pàgina de Facebook, passar-los a tenir les seves dades serà aproximadament entre 0,01, és a dir, 1 cèntim i 6 cèntims.
Un nou contacte us costarà màxim de 6 cèntims si feu les coses mitjanament bé. Aleshores, feu. Des d'ara, des d'allà mateix, sisplau, activeu aquestes campanyes per captar-ho. I l'últim dels exemples que us vull comentar, la recopilació de les dades al vostre propi establiment. Això ho podem fer d'una manera manual, o ho podem fer d'una manera automatitzada. El sistema manual ja ho coneixeu, no resulta efectiu, no és automatitzable, les dades que ens donen de vegades no són correctes i, per tant, estem perdent aquí capacitat de guanyar dades, a més, el tema del picatge i tot això. Aleshores, nosaltres què us recomanem? Doncs, per exemple, la creació d'un formulari digital i que el poseu a recepció en una tauleta fixa en el taulell en el que el client, al realitzar el check-in, doncs només hagi d'emplenar les seves dades. Una altra opció que ens agrada encara molt més i que encara ens permet fer més automatitzacions és utilitzar eines de captació de correus electrònics a partir del Wi-Fi. Us recomanem són dos les que de moment coneixem que ens permeten fer aquestes coses. Us les poso aquí al xat. Són Hotel Linking i Cybersuite. Són eines a partir de les quals tu cedeixes el Wi-Fi, poses el Wi-Fi gratuït al teu establiment, la gent es connecta de manera gratuïta prèvia que ens hagin de donar determinades dades. És com quan tu vas a un aeroport, et vols connectar al Wi-Fi de l'aeroport i et demanen el correu electrònic, així de senzill, segur que ho heu vist a molts llocs. A més, aquestes eines ens permeten tenir altres dades d'aquests clients. Ens permeten tenir la seva data de naixement, la seva nacionalitat, si han vingut a l'hotel o han vingut al restaurant, perquè alguns tenim hotels i restaurants. Hi ha altres dades que després podem utilitzar per automatitzar newsletters i sistemes d'automatització de correus electrònics per tal d'extreure el major rendiment. I, sobretot, al final el que estem plantejant és costa una barbaritat aconseguir un client, una barbaritat. Aleshores, treballem, sisplau, la fidelització d'aquest client, millorem la seva satisfacció mentre està amb nosaltres i post estar amb nosaltres i incrementem o intentem incrementar la seva despesa. Sabeu que estem en una situació supercomplicada on el turisme internacional serà impossible d'aconseguir, com a màxim el francès, ja ho veurem, i que el turista interior serà el que tots anirem a pescar, tots anirem a lluitar amb aquest. Aleshores, també sabem que el turista interior patirà dues conseqüències, o que té una conseqüència i una cosa que ja sabem. La que ja sabem és que el seu consum, la seva despesa diària és inferior al turista internacional. Estem parlant que el turista francès, si no m'equivoco, estem parlant d'una despesa mitja fora d'hotel, o sigui, de despesa d'allotjament, de 98 euros. Estem parlant que el turista anglès està per sobre d'una mitjana de 135 euros. I aquests és el de 135 l'anglès, evidentment que no el tindrem almenys fins al desembre-gener, i el francès veurem, aviam quan obren les fronteres. I l'altre és això que us deia, és a dir, al final hi haurà una gran quantitat de persones que s'aniran a l'atur post aquesta crisi o amb aquesta crisi, i per tant ja veurem si poden anar de vacances i si van de vacances la seva despesa encara serà inferior de la que teníem prevista. D'acord? Molt bé, anem a parlar de les coses i coses una miqueta més positives, que les negatives ja les tenim, ja les veiem cada dia a les notícies i veiem 15 notícies negatives al dia, encara ja jo crec que veig una miqueta de llum. Anem a parlar de la creació de contingut de qualitat. Anem bé? Anem bé per aquí? Us agrada el ritme que portem? Voleu que anem afinant alguna coseta més? Doncs m'aneu escrivint, jo us aniré llegint. Faig una pauseta per veure. La presentació, Núria, vols que te la passi? La presentació la tindreu a YouTube. El que tindreu serà un regal al final del webinar, de la formació. Us la penjarem, tot aquest webinar el veureu al YouTube. D'acord? Vinga, seguim una miqueta. La creació del contingut de qualitat. Estem parlant de que, com hem dit abans, invertim molt de temps i molts diners en la creació de la nostra base de dades, així que hem de tenir molta cura amb la impressió que causem als nostres subscriptors.
és com quan un client entra al nostre restaurant o al nostre hotel, doncs la forma en la qual li donem la benvinguda resulta fonamental per l'experiència. Doncs en el món digital passa exactament el mateix. El client jutjarà el valor de la seva subscripció a partir dels primers correus electrònics que rebi. Per aquest motiu, doncs, establir una bona automatització de correus de benvinguda resulta fonamental. A més, tinguem en compte que aquesta sèrie de benvinguda o aquesta automatització de benvinguda, les dades ens diuen que tenen un índex d'obertura de clics superior a la mitjana. Per exemple, fem que el primer correu electrònic que reben, que el primer email que rep el subscriptor un cop ens hagi donat les seves dades sigui a partir d'un text pla en el qual el propietari del restaurant, propietari de l'hotel, es dirigeixi al subscriptor d'una manera excessivament o molt personal, explicant els valors dels seus establiments i el perquè de la seva cuina o la seva història personal en el seu canvi. El màrqueting directe i l'enviament de newsletter entra en aquesta categoria, augmenta els seus resultats si tenim en compte diferents aspectes a l'hora de la confecció de l'oferta, d'acord? Vale, ho tenim aquí, perfecte, Vilma, ja has vist el CyberSuite, super. Ok, així que, com us deia, pel tema dels enviaments, tingueu en compte uns aspectes que són, centreu-vos en una sola oferta, no feu newsletter amb desenes d'ofertes al mateix newsletter, centreu-vos en un únic missatge, amb màxim 3 missatges en un sol correu electrònic. I el segon element és un missatge no serà atractiu per tota la teva base de dades. Per això és tan important tenir segmentada la base de dades i generar missatges únics per cada un d'aquests segments, per cada una d'aquestes llistes de subscripció. Però anem a veure els elements que conformen el correu electrònic. Com sabeu, el primer de tots és l'assumpte. L'usuari al qual ens dirigim rep desenes o centenars de correus electrònics al dia. Si no fem que el nostre correu destaqui, si no fem que l'assumpte destaqui, doncs no pararà i ho enviarà directament al correu brossa. Aleshores, hem d'utilitzar frases temptadores i, a més, utilitzar els emojis, no en excés. La frase amb menys de 9 paraules és la que funciona normalment millor i mai hauríem d'arribar a utilitzar 60 caràcters en l'assumpte i no ens hem de passar amb els signes de puntuació, no hem d'utilitzar masses interrogants o signes d'admiració, etc. És perjudicial per la vista, sembla spam, els correus electrònics del sistema antispam ho detecten així i, a més, perdoneu, és que queda lleig, queda bastant lleig. Aleshores, un altre element que heu de tenir en compte és el que anomenem el text de previsualització. Es tracta del text que veu l'usuari a continuació del títol. Si no posem res després d'aquest text del títol, quan ens entra a la bandeja d'entrada, diguem, doncs el que es veurà serà el text que després hi haurà a tot el correu. Per tant, hem d'utilitzar aquest text de previsualització que se li diu. Són molt importants i han de ser descriptius del que l'usuari llegirà després el correu electrònic, llegirà o veurà el correu electrònic. Parlant de contingut, el contingut ha de ser atractiu, ha de ser visual i amb determinades call to action, crides a l'acció. Pensem en l'email marketing com un canal per a generar vendes. Per tant, hem de ser capaços de derivar el trànsit cap a la nostra web. Això hem tingut molts debats de vegades amb clients. No, jo vull que em llegeixin totes les coses del correu electrònic. Ja, escolta, però és que tu correu electrònic no estàs generant vendes. Per tant, el que haig de fer és derivar-te les vendes cap al teu motor de reserves, cap al teu article concret, etc. I els dissenys del correu electrònic, si és que fem disseny, també poden ser textos plans, però treballant la part de disseny, s'han d'adaptar a tots els dispositius. Per tant, han de ser responsives. Hem de tenir en compte que més del 60% dels nostres usuaris és possible que obrin el correu electrònic a través del seu smartphone. Per tant, utilitzem lletres grans, utilitzem botons que el dit pugui utilitzar d'una manera correcta. D'acord?
I entrem a la darrera fase del procés. És la darrera estació, és l'enviament de l'oferta, és l'anàlisi i la valorització dels resultats. Si parlem de l'enviament, doncs tenim al mercat diferents softwares d'enviament de newsletters massius. És fonamental que pugueu utilitzar una d'aquestes plataformes per realitzar els vostres correus massius d'enviament. No podeu enviar des del Gmail, des del Outlook, centenars de correus electrònics per diferents raons. La primera, perquè si feu enviaments continuats des del vostre Gmail, des del vostre correu ordinari, al final el vostre correu anirà a parar a una llista negra i serà supercomplicat. És supercomplicat treure un correu electrònic d'una llista negra. Segon, perquè no tindreu estadístiques de res, de quan s'han obert, de qui ha fet clic, de qui no. Per tant, esteu perdent una sèrie d'informacions superimportants. Quines plataformes podeu utilitzar? Qualsevol de les que hi ha al mercat són bones. El que heu de fer és, bàsicament, analitzar que a vosaltres us resulta més senzill a l'hora d'utilitzar i, sobretot, les que s'adaptin als vostres sistemes, al vostre CRM, als vostres sistemes de gestió. Si amb el vostre PMS, amb el vostre sistema de gestió de reserves, només hi ha una determinada eina d'enviament de correu massiu que s'enllaci correctament, utilitzeu aquella, encara que sigui un palet més costosa que una altra. Per què? Perquè heu de generar automatitzacions, perquè si no, després no utilitzareu tots els sistemes. Eines que utilitzem nosaltres i que recomanem i que sabem que funcionen perfectament. MailChimp, ActiveCampaign, Benchmark, Email, per exemple. Aquestes tres funcionen perfectament. Però, com us deia, que heu de tenir en compte, són aquella que a vosaltres us faciliti la vida i que es pugui connectar amb els vostres sistemes de gestió. Si parlem de l'anàlisi, doncs totes les eines aquestes d'enviament, com us he dit abans, doncs tenen els seus propis sistemes d'anàlisi, però el que hem de fer és realitzar la integració amb Google Analytics, que ja sabeu que és l'eina d'anàlisi de dades més bàsica o més bàsica que utilitzem gairebé tots i que, a més, amb una versió, diguem, molt àmplia és free. Després hi ha altres coses que són de pagament, però vosaltres no crec que us afectin ni haureu de fer-les. Per tant, la integració amb Google Analytics, que a més resulta super senzilla, doncs s'ha de fer, no? En qualsevol d'aquestes eines resulta super senzilla. Com ho heu de fer, això? Doncs és molt fàcil. Primer heu de fer la compte de Google Analytics si no el teniu, que estic segur que gairebé tots el teniu. I després el que heu de fer és la integració del codi de seguiment, és a dir, el codi de seguiment és com un píxel, és com un codi, un text així en format informàtic, no? Que s'ha de posar a la vostra pàgina web. Aquest potser és l'únic element complex si no controleu una miqueta del vostre editor de la pàgina web, perquè sí, no? Si no enteneu l'HTML, doncs potser és una miqueta més complicat. En tot cas, és un codi que simplement li heu de passar al vostre proveïdor web perquè faci la integració a les pàgines apropiades. No trigarà més de 5 minuts a fer-ho, això. Aleshores, és important que s'indiqui de manera clara a Google Analytics perquè puguem identificar el trànsit que ens ve per aquest canal, per l'email marketing, després per generar les conversions o per veure quantes conversions ens han vingut per cada canal, doncs que posem el text ben clar, no? És a dir, aquesta font de trànsit és del newsletter, aquesta font de trànsit és de correu electrònic i al costat doncs poseu el nom de l'eina, MailChimp, per exemple, ActiveCampaign, Benchmark, el que sigui. Doncs mitjançant aquesta integració no sols podrem saber la quantitat de trànsit i les conversions que genera l'email marketing, sinó que podrem analitzar els resultats per cada campanya, per cada email enviat, per cadascuna de les accions que fem amb email. I, per tant, darrer punt, valorització. Si tenim aquestes dades, l'últim pas en qualsevol execució d'un pla d'accions de màrqueting és aquest, és el de la valorització dels resultats. És a dir, que una vegada tens davant l'anàlisi del treball que has fet, has de pensar quines accions t'han funcionat i quines no t'han funcionat. L'objectiu sempre ha de ser millorar constantment els resultats d'obertura, els de taxa de clic i els de conversió, evidentment, són els que més hem de millorar. Aleshores, els factors que intervenen en aquests resultats són diferents, però nosaltres recomanem que analitzis sobretot 3 elements. En primer lloc, els copies. Quins assumptes són els que més obertures provoquen en els teus correus electrònics? És la pregunta que ens hem de fer. Des del punt de vista del disseny, quins dissenys resulten més atractius i provoquen més clics als teus correus electrònics? I des del punt de vista de l'oferta, quines ofertes resulten més interessants i converteixen més, és a dir, ens generen més vendes.
Fem un KitKat, un petit parèntesi, i parlem un moment de què són les automatitzacions i de com les podem i les hem d'integrar dins dels nostres sistemes. Els correus electrònics automatitzats o els sistemes d'automatització són aquells que es llancen als subscriptors sense la necessitat que cap de nosaltres estigui clicant el botó de l'enviament. És a dir, el contingut i l'automatització es crea amb anterioritat, es creen unes regles que els sistemes executen quan passen determinades coses. Aleshores, suposen, la planificació, s'ha de planificar prèviament, hem de fer una priorització i hem de fer uns sistemes, hem de programar-los i hem d'executar una estratègia específica a email marketing dins d'una estratègia global del màrqueting digital. Per exemple, anem a fer un exemple. Un nou subscriptor que ens arriba a partir de la descàrrega d'una guia sobre les 5 millors platges de la Costa Brava, quan se subscriu a aquest llistat, doncs el que fem és entra en un sistema d'automatització amb el qual li enviem un correu electrònic 2 dies després i un altre 5 dies després. Això serien les funcions bàsiques. Després hi ha 500 regles que puguem identificar que us explico. Podem establir, com us dic, regles tan complexes com vulguem i l'ideal és integrar-les amb el programa de gestió del nostre hotel, del nostre restaurant, del nostre càmping, perquè puguem establir aquestes regles relacionades amb cada un dels subscriptors. Aleshores, aquestes podrien ser algunes de les llistes de subscriptors del nostre hotel i veureu que no es tracta de llistes fixes ni es tanquen, es tracta sempre de vasos comunicants. Doncs jo puc tenir una llista del client que ja ha reservat però que encara no ha arribat al nostre hotel, una llista del client que està gaudint de la seva estada al nostre hotel en aquell moment, una llista del client que ja va realitzar la seva estada al nostre hotel, és un antic client i que ens va visitar fa menys de 6 mesos. Un altre exactament igual però que ens va visitar fa més de 6 mesos. Si veieu, aquí la gràcia que és si ho tenim connectat amb el nostre PMS, amb el nostre sistema de gestió, s'anirà fent un traspàs de llista a llista. Això és superimportant i és superguapo. Si podem fer aquest traspàs, una persona que ens ha vingut fa 3 mesos, no és necessari que li fem el mateix push, la mateixa pressa perquè torni a venir a casa nostra que una persona que fa més de 6 mesos que ja ha vingut. Són elements del procés de venda diferent i, per tant, els hem de tractar amb aquestes persones d'una manera diferent. Fet aquest primer KitKat respecte al tema de les automatitzacions, és un tema complex molt xulo. A nosaltres, a més, ens agrada molt i ens agrada crear tots aquests sistemes i passar A, passar B i tal i qual, superxulo. Passarem a parlar de quin és el contingut que puc enviar a la meva llista de subscriptors. Ja hem parlat amb anterioritat, ja us he anat dient cosetes, però crec que era oportú posar en aquest moment aquesta diapositiva on parlarem d'això perquè hem anat aprofundint, hem anat coneixent, ens hem anat formant amb diferents aspectes, diferents possibilitats que ens donaven. Per tant, quines són les coses que podem fer? Doncs podem oferir els serveis. Quins són els serveis que oferim? Doncs diem-li al client que ens ha reservat però que encara no ens ha visitat tots els serveis que oferim i, per tant, treballem l'app en el cross i el cross-selling. Per exemple, indicant-li que li oferim una cafetera Nespresso si és que hem detectat que hi ha una necessitat o que a aquesta persona li agrada el tema de la Nespresso. Ara, i em sembla que us ho he dit abans, però insisteixo, ja hem fet un vídeo superinteressant que el trobareu al nostre canal de YouTube parlant exactament d'això, de l'upselling i el cross-selling. Hi ha un cas concret, per exemple, de com fer aquests enviaments de correus electrònics per tal de fer una petita enquesta inicial, conèixer les necessitats del client, si estem parlant d'un client que és de negocis, un client que ve a celebració, és un client que li agrada el cafè, li agrada el te, etcètera, per tal de poder fer aquest upselling en habitació, per exemple, d'una habitació doble a una habitació executiva, d'una doble amb jacuzzi, etcètera. Ja veureu diferents exemples allà explicats. Què més podem enviar-li? Doncs descomptes per la seva reserva anticipada. Doncs diguem-li al subscriptor que no ha vingut mai o al client que fa més de 6 mesos que no reserva que si ens fa una reserva anticipada doncs li fem un determinat descomptes o descomptes per destinació. Són molt importants i no els utilitzem. Les destinacions les hem d'aprofitar moltíssim. Diguem-li al subscriptor
que no ha vingut mai o que és client, que fa més de 6 mesos que no ve, que tenim una festa gastronòmica, que tenim la festa de les Garotes, que tenim la de la Sèpia, que tenim el no sé què, o que tenim uns concerts a 1 quilòmetre, 2 quilòmetres, aprofitem també tots aquests grans festivals que tenim a l'estiu. Felicitem-lo també el dia del seu aniversari, és molt típica aquesta, o fem descomptes per dates especials. Avancem vendes a través de l'enviament d'ofertes especials per Sant Valentí, pel dia de la mare, per Cap d'Any, etc. Molt bé, com ho veieu fins ara? Perquè avui en dia s'envien masses newsletters. No hi ha perill d'avorrir o cansar els destinataris? No, no n'hi ha. Si jo estic subscrit a una llista, vull rebre aquesta informació. Si jo estic amb el teu hotel, jo vull rebre informació del teu hotel. D'acord? Aleshores, això per un cantó i l'altre, evidentment, si enviem 5 correus electrònics al dia estàs abusant, si envies un correu electrònic al dia estàs abusant. Tot s'ha de fer amb la seva justa mesura. No és el mateix treballar una campanya de llançament d'un producte que fer uns recordatoris, que després fer un push per Sant Valentí o per Cap d'Any. Són coses concretes. Per tant, s'ha d'establir un bon calendari, un calendari fantàstic, on s'ha de treballar les coses ordinàries i les coses especials. Heu de determinar les vacances. No és el mateix les vacances del públic francès que la de l'anglès que la d'aquí. Aleshores, cada subscripció ha de tenir uns sistemes, uns continguts determinats i, per tant, enviar-los amb una periodicitat o amb una altra. Gràcies, Ricardo. Vilma, què em dius? Tens recomanacions pel títols perquè obrin els mails des del principi? Des del principi suposo que vols dir que els obrin més, no? Doncs les recomanacions són aquestes que us he dit, és a dir, menys de 60 caràcters, utilitzar emojis, fer títols tentadors, d'acord? Són aquestes les recomanacions. Evidentment, s'ha de fer amb un to específic i també m'agrada treballar o utilitzar el tema que sigui uns elements conversacionals, no? És a dir, al final és com si estiguéssim parlant amb un amic. A mi l'usted, el no sé què, tal, a mi ja em cansen. Haig de tenir aquesta sensació més de proximitat. Vinga, voleu un regal? Voleu que us faci un regal ara? Un regal extra? Doncs si voleu aquest regal, us heu d'esperar que us acabi d'explicar. Ja quasi estem aquí. Per cert, ja us heu subscrit tots? Us heu subscrit al canal de YouTube? Perquè si no us heu subscrit al canal de YouTube tots, no us faig el regal, Espero ara que quan acabem de fer això em trobi que ja som almenys 60 persones al canal de YouTube, Estàvem a 50 abans de començar. Això hem d'arribar a 1.000 en pocs mesos, Ens hem de començar aquí a moure. Molt bé, uns quants. Molt bé, escolteu, moltíssimes gràcies per fer-nos aquest gran favor de subscripció al nostre canal de YouTube. Ens ajuda moltíssim. Vinga, va, anem a explicar ara el regal. A partir de què? Del ROI, que al final és el que ens interessa. Anem a veure exemples. Ara us haig de compartir la meva pantalla, perquè això ho tinc aquí amb aquest drive. Aquí. I ara... Núria, estem a 63. Perfecte, hem superat. Va, si arribem a 65... Si arribem a 65... No, mira, si arribem a 70, quan acabem, us passo la presentació per e-mail i, a més, un altre regal. El primer regal us el regalaré ara. Si passem de 70, i només si passem de 70, us regalaré un calendari a partir del qual podreu establir les vostres campanyes i així no tenir problemes de masses enviaments. Ho tindreu tot calibrat i podreu ajustar a partir de la vostra destinació. És un document també editable que us el passaré i que el podreu utilitzar pel vostre establiment turístic. Només si passem de 70. Està en WhatsApp algun col·lega, algun amic i tal, alguns companys aquí, aviam si arribem a 70. Ho mirarem. David, si estàs per ahí, m'avises si arribem a 70 i així ho fem. Vinga, va, anem al tema. Aquí estem. Jo ara mateix no puc veure els comentaris que m'estigueu fent perquè estic veient només la meva pantalla.
d'acord? Per tant, ho llegiré després. Ara sí que torno un moment a la pantalla per veure si m'esteu veient bé a la pantalla compartida, però després torno a aquesta pantalla, d'acord? Vale, no m'esteu dient res, per tant, jo crec que m'esteu veient bé. Molt bé. Anem a analitzar d'esquerra a dreta aquesta primera part, que són els possibles, que acaba amb els possibles ingressos, i després de dreta a esquerra aquesta part, que són les inversions necessàries que hem de desenvolupar, que hem de posar sobre paper, que hem de gastar, hem d'invertir per tal de tenir un retorn. Aquesta, com diu la pestanya, és la pestanya general. Després us explico un cas concret d'hotel i un cas concret de restaurant. Imaginem-nos que al maig tenim o partim d'una base de dades de 1.500 persones, un índex d'apertura del 37,1, sí, és molt elevat, ho sé. El que estic fent aquí bàsicament és posar l'índex d'apertura que hem tingut, l'he agafat aquest matí i l'he posat, és l'índex d'apertura que tenim amb el... No, perdoneu, el vaig posar amb el webinar de fa 2 dies, era l'índex d'apertura que teníem per el webinar que vam fer fa 2 dies. Això què vol dir? Que 557 persones d'aquestes 1.500 ens han obert aquest correu electrònic, del qual hem tingut un percentatge de clic, és a dir, de gent que ens ha clicat sobre aquesta quantitat d'aquí de 33 i en aquest cas estem treballant una taxa de conversió del 12%. Hi ha empreses que aquesta fase d'aquí se la salten i directament us comentaran o veureu que us estan treballant una taxa de conversió i aleshores aquesta taxa de conversió us anirà entre l'1 i el 3%. Nosaltres ens agrada fer-ho així, tenim un pas més intermig i per tant podem analitzar més dades. Què hem posat? Hem posat, per exemple, un guany per conversió de 160. Doncs imaginem-nos que l'estada mitja del nostre establiment hoteler és de 2 nits i per tant estem posant aquí 80 més 80 de preu d'habitació. Això, evidentment, és molt variable. Si a més tenim restaurant, doncs no seran 80-80, seran 80-80 més el que s'aconsegueixi després, o més el consum extra mig que tots sabeu que teniu al vostre establiment. I hem anat fent un increment de bases de dades on, evidentment, a l'agost, aquest pas del juliol a l'agost i de l'agost al setembre, doncs hi ha un increment molt més gran del que estem tenint en aquests mesos, que no són mesos de temporada alta i que l'únic que estem fent és captar algun client, o sigui, alguna dada de client que ens ve al nostre establiment, però sobretot els estem agafant a partir de les accions que abans us he estat explicant, d'esdeveniments, de concursos, de regal de guies, etc. Torno un moment aquí. No m'esteu dient res, per tant, entenc que anem bé. I aquí, en aquesta columna, doncs, teniu, evidentment, la multiplicació entre el guany per conversió i el número de conversions que hem tingut. Ara comencem per aquí. Necessiteu una persona o diverses persones o una agència que us treballi l'email marketing. Necessiteu un copy, necessiteu un disseny, necessiteu la preparació, necessiteu moltes coses. I com a mínim, perquè una campanya, després ho veurem a cada una dels concrets, de l'hotel o del restaurant, doncs perquè una campanya funcioni, 3 correus electrònics seria una xifra interessant. Aleshores, necessitem aquests diners perquè ens entenguem. Després necessitem un software de concursos. Oi que hem dit que volem incrementar la nostra base de dades? Doncs a partir del software de concursos, que ens costa 29 euros mensuals, doncs aconseguirem obtenir aquestes dades. Quan parlo d'ADS, parlo d'inversió publicitària, a Facebook, a Google, a Instagram, allà on sigui necessari. I fixeu-vos, és que només estic posant 15 euros. Amb 15 euros podem fer virgueries per la captació de persones d'aquests concursos i, per tant, per incrementar moltíssim la base de dades. I després tenim el software. El software del Wi-Fi, l'Hotel Linkin o el Fibersuite o qualsevol d'aquests. Els preus estan entre els 70 i els 100 euros, depèn del número d'habitacions que tingueu o del restaurant que tingueu. Després tenim el software d'enviament, el MailChimp de torn, l'Active Campaign de torn. Per què anem augmentant aquest preu? Doncs l'anem augmentant conforme augmentem el número de bases de dades que tenim. Com més bases de dades tinguem, més preu, més cost tindrà aquest software.
Per tant, estem aquí amb aquesta columna que són la inversió, la suma d'aquestes columnes d'aquí ens dona aquestes inversions. Què està passant aquí? Doncs el que està passant és que si invertim 3.984 euros, és possible que aconseguim un retorn de 10.000 i a més ho estic fent amb un ROI, amb un retorn de multiplicació molt baixet, del 2,6%. Evidentment, no venem habitacions a 80 euros per dia o el consum que té alguns sí, el nostre establiment no és només de 80, és de molt més. Per tant, aquí estem amb una ràtio baixeta, però que us serveix per veure que al final estem convertint 4.000 en 10.000, amb aquesta multiplicació del ROI del 2,5. És multiplicació, evidentment, no és percentatge, és multiplicació. Seguim bé per aquí. Bé, si alguna coseta, jo vaig venint a la pantalla aquesta on puc veure els vostres comentaris, si alguna cosa vaig venint de tant en tant. Vinga, anem a treballar ara el tema d'un cas concret d'un hotel. Un hotel que vol fer una acció per Sant Valentín. I aquest hotel, doncs, com que ja s'ho ha currat, ja té una base de dades de 10.000. M'és igual ficar 10.000 que posar aquí 5.000 o posar 60.000. La taula aquesta després jugueu vosaltres. El que us estic intentant és explicar el funcionament de la taula perquè pugueu jugar i veure el vostre rendiment, les possibilitats de l'email marketing. He posat una obertura del 27%, superestàndard amb els hotels. Si teniu la llista ben treballada, això vol dir que serien 2.700 persones que obren aquest correu electrònic, dels quals hi ha un 8% d'aquests 2.700 que ens han fet clic, amb una taxa de conversió del 10% sobre aquestes persones. Estem parlant de 22 vendes a un preu mig de 125 euros. Per Sant Valentín, home, 125 euros si fem habitació doble, més sopar, més no sé què, segurament podem incrementar bastant aquesta despesa. Què us heu hagut de gastar aquí? Què heu hagut d'invertir? Doncs els 300 euros amb el personal que teniu, val uns diners, les hores de les persones que han d'estar fent aquestes tasques o amb una agència com nosaltres que ens podeu contractar en qualsevol moment per fer-ho d'aquest tipus d'accions i altres també molt xules. Teniu un software de concursos, teniu el software del Wi-Fi i teniu el software d'enviament. En aquest cas, què ens està donant? Ens està donant un retorn de la inversió del 4,3. És a dir, estem multiplicant per 4,3 la inversió que estem fent. Aquestes xifres ja comencen a ser bastant interessants. Anem a veure un altre cas. Les accions de promoció mitjançant email marketing d'un restaurant per el sopar de cap d'any. En aquest cas, aquest restaurant té una base de dades de 500, un índex d'obertura del 25, que encara hem baixat més respecte al de l'hotel, un índex de clic de persones que cliquen en l'oferta i que van cap a la nostra pàgina web a veure més detalls d'aquesta oferta i una taxa de conversió del 12%. En aquest cas, un sopar de cotillon per persones 125 euros més que raonable. Ens dona que hem guanyat el total del guany amb aquesta acció que no de beneficis de 2.625 euros i la inversió total ha sigut de 489 euros. Per tant, estem tenint un retorn de la inversió del 4,4%. I fins aquí l'explicació de la taula. D'acord? Aleshores, allò que diu la meva àvia, lo prometido es deuda. Així que jo ara us haig de compartir perquè us pugueu descarregar aquesta taula. I aquest és el nostre primer regal. Teniu l'enllaç per descarregar-vos aquesta taula i que pugueu jugar tant com vulgueu amb ella. Gràcies, Susi. Gràcies a vosaltres per estar aquí escoltant-nos. I mira, no sé, com estem? Com estem al YouTube? Hem arribat ja o no hem arribat ja als 70? Com estem? Anem a veure-ho. 66, ens en falten 4. Ens en falten 4 per arribar a 70 subscriptors. Anem a fer una cosa. Anem a acabar de fer el bonus. Us faig un bonus track aquí per donar-vos 4 consellets més
mentre convenceu a 4 amics, parelles, marits, dones, fills fins i tot, amb una edat raonable, evidentment, per tal de que es facin la subscripció i li donin a la campanilla del nostre canal de YouTube. Així que mentre fem això, doncs farem això, farem el bonus track, una coseta rapideta. Us explico cosetes que podem fer per millorar. Doncs, primer de tot, la neteja de la llista o de les llistes de subscriptors. El volum pel volum, quan hi ha volum per volum, tenim 3.000, 4.000, 5.000, 10.000 persones a la nostra base de dades. Si després no tenim retorn, doncs, evidentment, no ens serveix de res. Així que analitzem en primer lloc el que li diem el bounce rate, la taxa de rebot de les nostres llistes. És a dir, quan enviem un correu electrònic, rebota, vol dir que aquell correu electrònic no està arribant al nostre destinatari. Nosaltres hem arribat a tenir llistes a les nostres mans amb un 15% de taxa de rebot, una cosa increïble, no? Avui en dia, o sigui, estic parlant d'un 15% sobre bases de dades que vam aconseguir pujar. Tu tens un client que et presenta una base de dades de 10.000 persones. No? Vosaltres ens presenteu una base de dades de 10.000 persones o vosaltres intenteu pujar una base de dades de 10.000 persones al vostre sistema d'enviament. Doncs resulta que avui en dia aquests sistemes d'enviament, per tal que els nostres correus electrònics no vagin a l'espam, no vagin a llistes negres, etc., ja fa una primera neteja d'aquí. I aquí em sembla que ja van caure, em sembla que va ser el 25% dels correus electrònics. És a dir, sobre el 75% ja després es va detectar un 15% de taxa de rebot. Per tant, estem parlant que al final ens quedem amb una base de dades que era de 6.000 quan el client es pensava que era de 10.000, no? I evidentment, sense segmentar. Bé, són altres històries. Molt bé. On heu de deixar aquesta taxa de rebot? Doncs l'heu de deixar per sota de l'1%. Sempre pot haver algun problema amb algun correu electrònic perquè està ple, perquè en aquell moment el servidor de recepció no estava en funcionament, no funcionava bé o el que sigui. Sempre intenteu, o quan feu l'analítica, si està per sobre de l'1% la taxa de rebot, és que heu de fer un treball d'aquella base de dades. Aquesta tasca de neteja i actualització de la base de dades ha de ser bastant constant. Heu d'analitzar tots els correus electrònics quan els envieu però per no haver-ho de fer, diguem, vosaltres mateixos, hi ha sistemes, tots aquests softwares que us he dit de correu massiu, ja acaben descartant i posant a llistes de no enviament a les persones que resulten que donen taxa de rebot dos vegades seguides, per exemple. El contingut i el volum de la teva base de dades importen moltíssim, però la qualitat de la base de dades dels subscriptors jo diria que encara impacta més, perquè si tenim una base de dades petita però l'índex de retorn, l'índex de conversió és enorme, doncs jo prefereixo tenir una llista petita i no anar al volum, anar treballant una base de dades per aconseguir al final el major retorn. Això, evidentment, dependrà de la tipologia d'hotel que tenim. No és el mateix un hotel de 7 habitacions, 11 habitacions que un hotel de 1.500 habitacions. O no és el mateix una agència de màrqueting com nosaltres que anem, diguem, a un treball específic per tenir X número de clients, és a dir, limitats, anem a 100 clients, no anem a buscar 3 milions de clients. Per tant, el treball de la base de dades és diferent. El segon element és l'anàlisi del contingut dels correus electrònics. Ja sé que us ho he dit abans, però vull treballar-ho més. És a dir, quan es tracta d'escriure, qualsevol de nosaltres, en el copy, doncs tenim el nostre estil. Però es tracta d'escriure d'una forma, com us deia abans, això, conversacional, com si estiguéssim parlant amb un conegut. I hem de ser capaços de fer el relat interessant alhora que intrigant. I m'agrada que ens fem unes determinades preguntes i aquí afegeixo el que em deies abans, Vilma, per tal de tenir el millor titular, el millor contingut, ens hem de fer aquestes preguntes. És a dir, vaig obtenir més obertures amb un titular curt o llarg, amb emojis o sense emojis? Vaig obtenir millor conversió en mails amb ofertes o amb butlletins informatius? O vaig obtenir millor índex de lectura amb missatges llargs o curts? Són preguntes, aquestes i moltes més que us podeu
fer per tal d'anar millorant el contingut, tant de l'assumpte, del test de previsualització, com del cos, com de les imatges, etc. I després, els sistemes actuals d'enviament, per això és tan important que utilitzeu un d'aquests sistemes, fan determinades puntuacions a cada persona de la nostra llista. Els tips que us he explicat abans, els dos anteriors, doncs us han servit per tenir una base de dades excel·lent i per generar el contingut amb la major valor possible. Ara ens hem fixat en això que algunes eines fan, que és que a partir de l'activitat de l'usuari, el sistema fa una predicció de la probabilitat que un determinat usuari realitzi accions. Conforme a la puntuació que se li atorga a aquest usuari sigui més alta, doncs més interès està demostrant pel seu contingut. Això ja és high level i això us ho recomano que ho apliqueu i ho feu si ja heu fet tota l'experimentació, heu aplicat tot el que us he explicat abans i si a més teniu algun comercial específic per fer aquestes coses, perquè això ja és de high level. D'acord? Així que moltes gràcies a tots i totes per haver vingut a aquest webinar, a aquesta formació sobre email marketing. I espero veure-us a les següents formacions. Si teniu, quan acabeu, us arribarà una enquesta. Si voleu que fem una formació sobre alguna cosa concreta, recordeu que ja les hem fet sobre estratègia, recordeu que ja les hem fet sobre email marketing, sobre fotografia, doncs podem fer com implementar el teu e-commerce per incrementar les ventes, com aprofitar que teniu restaurant per fer takeaway a partir d'un e-commerce. Hi ha moltes històries que us podem explicar i, sobretot, el que sempre dic, no us explicarem coses que no apliquem o coses que no haguem fet abans. Per tant, tot el que posem sobre la taula són coses que estem tastejant constantment. Tenim la sort de treballar molt pel sector turístic, que és un dels sectors que ens agrada més, sobretot venir-vos a veure, ens encanta, i que ens convideu a dinar també ens encanta. Així que això ens permetrem enviar-vos després també un correu electrònic, no només amb l'enllaç al vídeo. Em sembla que ens en falten 2 només per arribar als 70. Estem quasi a punt de poder-vos fer també el regal d'aquest calendari. I us farem també alguna proposta més per correu electrònic. Us deixo també aquí el meu correu electrònic si em voleu contactar per alguna qüestió, per algun tema que us pugui explicar, d'acord? Doncs res, aquí estem per atendre-us, per ajudar-vos en tot, d'acord? Així que moltes gràcies a tots. Us esperem al proper webinar. En breu us informarem i espero que us hagi sigut d'ajut i, sobretot, comenceu a aplicar. Comenceu a aplicar ara mateix, perquè hi ha coses que podeu fer, podeu començar a preparar bases de dades, a preparar idees, a preparar accions, a preparar sistemes d'automatització, a mirar quin correu electrònic utilitzeu, quin sistema d'automatització utilitzeu. Gràcies a tots, petonets, cuideu-vos molt, ens veiem a la propera.